L'Unió Esportiva Sant Andreu s'endú els 3 punts de Fontetes, guanyant per la mínima gràcies a un gol de Viale de falta. El Cerdanyola Futbol Club ha buscat la reacció, però la imprecisió i la falta d'encert no han afavorit els locals. El Sant Andreu ha arribat a Fontetes amb la 5a marxa posada i domina 2 dels 35 primers minuts de joc. Al 8, Llamas ja avisava Pociello en un xut diagonal que marxava fora pel pal curt. Els locals, per la seva banda, ensopits en el primer tram de partit, han tingut la primera aproximació a porteria al minut 12. Quan Molins combinava amb Diego, aquest li tornava i en no trobar espai la cedia Valderes, que disparava des de fora de l'àrea directament fora. A Sant Andreu seguia pressionant i arribant amb facilitat, tot i la sòlida tasca avui dels centrals Víctor Duran i Quadras. Al quart d'hora de joc, Gisi rematava suau fora per poc. El nou visitant seria l'encarregat de provocar una falta perillosíssima a la frontal al minut 25. Una falta que Viale remataria bombejada per enviar l'esfèrica per sobre la barrera al fons de la porteria de Pociello, deixant aquest congelat. Era el 0-1 i el Sant Andreu rebia el premi a un bon inici de partit. A partir del gol, el Cerdanyola Futbol Club ha intentat reaccionar. Al 33, Diego jugava en banda i centrava a Ginés, que acariciava la pilota amb la bota molt fluixa, fàcil per a Manu Martín. Pocs minuts després, el mateix Diego servia una falta que ni Quadras ni Juli aconseguien rematar. Novament la pilota aturada ho intentava el Cerdanyola al 41. En una falta servida per Quadras, que topava la barrera, li tornava al central i aquest rematava creuat, fent treballar Manu Martín per enviar-la a córner. El Sant Andreu ha intentat ampliar el marcador fins al darrer instant del primer temps. La segona part ha tingut un protagonista extrafutbolístic, el vent. Sobre el terreny de joc s'ha pogut veure un Cerdanyola Futbol Club que intentava sense èxit empatar i un Sant Andreu que ha sabut mantenir la pressió i tancar línies per aguantar el marcador. La primera ocasió dels locals ha estat per Molins al 52, en un xut molt desviat per sobre el travesser. Després ho intentava el Sant Andreu al 61, en un dispar fora de Guerrero a una falta servida per Xavi Jiménez. Els locals han intentat intensificar la línia ofensiva amb l'entrada de Daisuke i Eric Blasco. El japonès l'ha tingut al 62, en un centre xut des de la banda dreta que Molins no ha pogut rematar. Felipe i Xavi Jiménez, dos dels homes més desequilibrants del Sant Andreu, han tingut una doble oportunitat al 65, però Pociello, atent, ha esvaït el perill. El Cerdanyola Futbol Club ho tornava a intentar a pilota parada en un remat de Diego que, entre l'efecte i el vent, ha acabat en res. El tram final del partit, amb un Cerdanyola llançat a l'atac i deixant espais, ha estat d'anades i vingudes. El Sant Andreu l'ha tingut en una jugada combinada d'Hugo amb Felipe, que intentava rematar de mitja volta i rebia finalment Aitor Torres, que no finalitzava la jugada. Minuts després, de nou Felipe rebia una passada en profunditat en un 2 contra 1 amb Pitu i Quadras, que el central local finalment rebutjava. La darrera opció pel Cerdanyola Futbol Club ha estat una falta servida per Pitu que la defensa desviava a córner. El mateix Pitu disparava el servei de cantonada llarg al segon pal, on Juli rematava de cap a les mans del porter. Sense temps per més, el partit finalitzava amb el marcador favorable als visitants per la mínima.